està núvol, al matí ploïa. Aquesta és la realitat del mercat de treball, que plou sobre mullat, sobre les condicions de treball, que cada cop són pitjor. La precarietat laboral està sent el signe de sortir de la crisi. Per tant, aquest 1 de maig és evident que és un dia per denunciar la situació de precarietat i d'explotació laboral que pateixen milers de treballadors i treballadores. Però aquest 1 de maig també va començar el 8 de març. Mai una mobilització per la igualtat havia mogut tanta gent. Va continuar amb les pensions. Mai la gent pensionista havia sortit al carrer per demanar pensions dignes. Per tant, és un 1 de maig de suma de lluites socials, de lluites laborals, per construir una societat millor. I al mateix temps també és un 1 de maig que és pocs dies després de la maleïda sentència de Pamplona. Per això també, davant de la pancarta de sempre dels sindicats, hi haurà una altra pancarta on dirà de manera clara que és violació i que no és no. Volem també donar un missatge: la justícia pot ser independent, però això no li ha de permetre que no la puguem criticar. I amb sentències com aquestes i actuacions judicials dels últims mesos, mai la justícia havia estat tan injusta. Per això també una denúncia clara a les actuacions judicials que s'estan produint en els darrers mesos. I aquest 1 de maig també volem fer una crida al consens i al diàleg. La gent treballadora ens volen dividir per la llengua, ens volen dividir pel que pensem, ens volen dividir per la categoria professional que tenim. I la seva divisió cap a nosaltres és el seu benefici empresarial i polític. Una crida a la unitat. A la gent treballadora hi ha moltes més coses que ens uneixen que les que ens separen, i aquest 1 de maig ho hem de demostrar. I amb un 1 de maig que serà un dia clau per anar cap a una gran mobilització general de resposta a les polítiques del Partit Popular i el bloqueig de la patronal. Avui més que mai, una crida a la unitat de tota la gent treballadora. Busquem tot allò que ens uneix, que és molt més del que ens separa. Volem democràcia. Volem estat del benestar. Volem llibertat. Volem justícia social. Volem solidaritat. Volem fraternitat entre les persones i els pobles. Volem un món on hi càpiguen tots els mons. Volem viure i arribar a final de mes. Volem pau i volem dignitat. I sobretot, volem tot això aquí i arreu del món. Visca el 1 de maig i que cada dia sigui un 1 de maig.